L'Ajuntament de Caldes de Malavella, des de l'àrea de promoció econòmica, ha anunciat una oferta formativa ocupacional per als anys 2024 i 2025. Aquesta iniciativa inclou un bon nombre de cursos, els quals estan dissenyats per oferir una combinació de formació teòrica i pràctica, amb l'objectiu de millorar la qualificació i les competències educatives, de lleure i professionals dels participants. Una oferta molt completa i, de fet, inclou cultura, ensenyament, català, formació per la gent gran, esports, serveis d'orientació laboral de Caldes de Malavella, que té molt d'èxit, i sobretot també un programa per joventut i promoció econòmica. És una oferta molt variada i, de fet, estem orgullosos d'aquesta oferta, que participa molta gent i facilitat a la gent perquè es pugui anar formant a la seva vida. O sigui que aquesta oferta ja està disponible aquí en un llibret que hem editat i que esperem que la gent participi i es pugui anar formant. A més, aquest any hem introduït l'escola i la formació d'art com a novetat, però que és una oferta molt variada que no totes les poblacions tenen, i estem molt orgullosos de tenir aquesta formació. D'altra banda, com a novetat, el Servei d'Orientació Laboral de Caldes ofereix una àmplia oferta formativa per adquirir noves competències i millorar l'ocupabilitat. Han posat a disposició de les persones diferents programes com anglès, gestió administrativa, cursos de conducció de carretons, entre d'altres.